Santi Vila és historiador, ha estat regidor i alcalde de Figueres i diputat per Girona. Actualment és el conseller de Territori i Sostenibilitat, el primer conseller de la Generalitat obertament gai. Ets Santi Vila, ets el conseller, el primer conseller de la Generalitat que és obertament gai, no? Això, de fet, és una novetat per la societat catalana, però pel que seria el col·lectiu LGTB no deixa de ser un signe de normalitat, simplement. A nivell personal, què significa per tu? Bé, una satisfacció íntima molt gran, perquè jo crec que diu molt a favor d'aquest país i de la normalització d'aquest tipus de qüestions que hem viscut, especialment en els darrers 10 anys, que fa doncs, que ens puguem sentir orgullosos de com som els catalans i doncs, en aquest sentit doncs, de com hem sabut normalitzar coses que només havien fet els països més avançats. De fet, també, això no és, per tu tampoc és una novetat, el fet de mostrar-te obertament, perquè vas ser alcalde. Sí. Alcalde de Figueres, tampoc te n'has amagat mai, no? Sempre n'he parlat amb molt d'orgull de com Figueres, que ha presumit històricament de ser una ciutat oberta, una ciutat liberal, una ciutat molt afrancesada, que molt ha mirat sempre molt a nord, doncs va fer un actiu i no un problema d'aquest fet. I per tant, sense presumir-ne mai, tampoc mai em vaig amagar i jo crec que això els va honorar amb ells, va honorar la ciutat i jo doncs encara m'hi vaig sentir més obligat a correspondre'ls. Ara és el mateix cas aplicat al govern. Com a alcalde, de fet, vas tenir gestos evidents de complicitat amb el moviment LGTB, amb les entitats, no només de complicitat, sinó de militància clara i de compromís també des de la ciutat de Figueres, però també com a membre del Consell Comarcal, de totes les organitzacions administratives en les que tu podies fer coses, no? Vas tenir un clar compromís i, per altra banda, també vas rebre algunes crítiques d'alguns col·lectius pel fet de que en votacions doncs no sempre es corresponia allò que tu, no sé si pensaves o senties, amb el que realment representava una moció, per exemple, de defensa dels drets del col·lectiu, deien, eh? Bé, no sé si és que la memòria és selectiva, només recordo les coses bones, sincerament, i per tant crec que vaig procurar ser sempre, o he procurat ser sempre molt coherent, molt conseqüent entre els meus valors més íntims i alhora doncs, com s'encarnen en l'acció política, no? I per tant, doncs, tant a l'Ajuntament de Figueres com a alcalde, abans com a regidor, al Consell Comarcal, com a diputat, tots he procurat sempre, doncs, més enllà de viure la meva pròpia condició de gay, doncs, amb absoluta normalitat, també amb relativa discreció, no n'he fet mai una ostentació d'aquelles que per mi fos una mica incòmoda, més enllà d'això, també he estat convençut que els drets es guanyen i que s'han de batallar, i que, per tant, gairebé és una obligació cívica de donar-hi una certa visibilitat. Crec que hi ha una obligació cívica, no? de dir sí, sí, jo efectivament sóc gay i ho visc amb tota normalitat. I alhora doncs, té un punt de testimoni, perquè és evident que segurament a les grans ciutats com Barcelona doncs, aquest fet és absolutament assimilat, però segurament en poblets o en ciutats petites i mitjanes, doncs, que hi hagi el testimoni d'un ciutadà que visqui la seva sexualitat, no necessàriament la majoritària, doncs amb normalitat, doncs jo crec que això doncs, és necessari que ho anem fent, encara ara. Clar. Bueno, de fet, això, clar, estem parlant de l'Alt Empordà, estem parlant de, no potser unes zones rurals, perquè sí que hi ha molt de turisme, sí. Hi ha molt turisme, però també hi ha molts petits pobles, no? I no només a l'Alt Empordà, el Baix Empordà, bé, totes les comarques del voltant. Tu vas notar el fet de ser un referent allà? Bé, jo vaig notar un referent i, a més, un gran esforç de gent que segurament no ho comprenien massa o que no s'hi havien trobat mai i que, en canvi, doncs, el meu testimoni els posava davant del mirall i els exigia el millor d'ells mateixos. I, en general, la resposta sempre ha estat molt i molt positiva. I et trobaves amb alcaldes de pobles molt petits que, evidentment, en situacions aquestes protocolàries amb les que hi anaves amb la teva parella, doncs es podien sentir una mica horroritzats o incòmodes, allò que veies que li deien a la dona com representa que els hem de tractar en aquest parell, no? Però ràpidament, doncs jo crec que quan racionalitzaven què estava passant allà, la resposta sempre ha estat realment exemplar i això et fa sentir orgullós, no? I dius,
no es un mite que Cataluña es un país doncs, que té doncs, en esta civilitat y en aquest bagatge així, de tolerancia, de libertades civiles molt arrelades, doncs, un dels seus actius més forts. Bueno, de fet, lligat a això, però passant una mica també cap a les polítiques específiques, la Catalunya ja fa des del 2004-2005, que van començar a moure's coses a nivell de sensibilitat de govern, no? Possiblement quan comencen a desenvolupar-se les polítiques per al col·lectiu de lesbianes, gais, transsexuals i bisexuals, i bueno, comença a ser Catalunya precisament en aquest referent de respecte, no? Comença també a liderar a nivell de nacions, però també possiblement a alguns estats, no? Internacionalment, doncs, una acció de govern en aquest àmbit, no? Jo crec que això és important, no? Però no sé si s'ha perdut una mica d'aquest reconeixement, no? Una mica d'aquesta novetat, potser. Jo, honestament, amb la meva perspectiva de 6 anys d'alcalde i ara com a conseller, crec que hi va haver-hi un fet determinant que ha marcat molt el poder fer un pas molt i molt endavant. I en aquest cas va ser l'aprovació del dret al matrimoni per part del govern del Rodríguez Zapatero. Més enllà de la nostra agenda catalana, crec que si alguna cosa va posar el debat al cor dels menjadors de les famílies, no? I va obligar a tothom a posicionar-se en aquest tema, va ser el tema del matrimoni, on finalment la seva aprovació va ser exemplar, perquè les gesticulacions fins i tot de la dreta van ser més estètiques que de fons, no? Perquè jo crec que es va portar amb un ampli consens que, per tant, també ha ajudat molt, no? En aquest sentit, jo com a alcalde em vaig fer un tip d'oficiar casaments de parelles, de nois, de noies, i fins i tot hi havia gent que traslladava els papers a Figueres perquè els pogués casar jo. Això em va omplir d'orgull sempre, en vaig fer moltíssims, i ràpidament doncs, això va tenir un efecte normalitzador, jo diria molt i molt accelerat, perquè de cop i volta doncs, eres homologable de fet i de dret a qualsevol altra família, no? I això és una conquesta que, com és sabut, en el nostre entorn més immediat no és tan òbvia, no? I a vegades tendim a reconèixer a poc el que han estat grans consecucions. I en aquest sentit, malgrat tota la valoració que es pugui fer de les legislatures de govern del president Rodríguez Zapatero, el que és segur és que des del punt de vista d'aquest dret civil, jo crec que això va ser una cosa absolutament rellevant i que va marcar un punt d'inflexió. Sí, a nivell de sensibilitat social, per això, no? Però a nivell de polítiques, diem, bueno, una mica el que s'està demanant també des de les diferents entitats, no? Polítiques transversals i que realment hi hagi una continuïtat més enllà del matrimoni. Sí, jo en aquest sentit, no sé si m'ho fa dir ara que estic molt i molt compromès amb l'acció de govern, però crec que hi ha hagut una continuïtat notablement marcada, no? Tant en els 7 anys de governs tripartits, com ara amb les polítiques d'aquesta nova legislatura, com fins i tot anteriorment. Lògicament, cada època s'explica per ella mateixa, no? I als ulls dels 80, no? Les problemàtiques eren unes, no? I el propi col·lectiu, si és que es pot dir col·lectiu en aquells moments, no? Gai i de lesbianes, doncs vivíem amb una agenda de preocupacions que no és les d'ara, lògicament, perquè el món de forma natural ha canviat moltíssim, no? I hem socialitzat uns valors que als anys 80 eren absolutament rars, no? Només cal veure quines pel·lícules vèiem en aquell moment i quines ara, no? I per tant, com, o només cal passejar per l'Eixample de Barcelona el 2013 o fer-ho l'any 85, no? Per tant, tot això que ha estat, jo diria, en el marc de la modernització, en les polítiques de la Generalitat, jo crec que si les miréssim des de la lluna, no?, i poguéssim contemplar-ho tranquil·lament, doncs segurament veuríem que hi ha molta més continuïtat de la que a vegades el soroll i la batalla del moment ens fa pensar. Fa pensar, Clar, això està clar. De tota manera, és evident que possiblement hi ha hagut una evolució que ha superat l'impacte polític de les coses, no? És a dir, el tipus d'evolució que hi ha hagut a nivell social, a nivell de sensibilitat, doncs ha provocat possiblement una normalització, no? Que en part també és invisibilitat, per això és important ser referent o tenir visibilitat. Jo crec que fins i tot veurem, i a vegades ho he conversat en l'àmbit més privat, que ben a curt termini desapareixerà l'oci segregat. Per exemple, això que ha estat tan i tan
marcat en la primera dècada del segle XXI, encara, no? I hem vist la nit homosexual, no? Doncs jo crec que cada vegada això anirà perdent més força, no? I doncs et trobaràs doncs que també arriba la normalització en el sector de l'oci, com ha arribat en el sector dels drets civils. I per tant, tendirem doncs a segurament a fer polítiques que protegeixin els drets de les minories. És evident que aquesta orientació sexual sempre serà doncs minoritària i en conseqüència sempre necessitarà d'una discriminació positiva, no? Però en el marc del que ha de fer una democràcia, que és patir per tothom i especialment garantir el pluralisme, garantir el dret a la diferència i protegir sobretot a les minories. Ara hi ha una demanda clara d'una plataforma recent presentada d'entitats que agrupa les grans entitats i gairebé totes les entitats del moviment LGTB, que reclama precisament una llei específica contra l'homofòbia, la lesbofòbia i la transfòbia. I de fet, no fa gaires dies es va presentar un projecte de llei, una proposició de llei amb alguns grups parlamentaris al Parlament. De fet, hi ha una oposició, però hi ha també una coincidència des del govern. Tu com la valores? Sí, fixa't que en el què estem d'acord, és a dir, jo diria que la decisió de combatre l'homofòbia doncs és molt, la determinació és molt i molt transversal i molt assumida, jo diria, segurament pel conjunt de la cambra, segur que pel govern. Altra cosa és el com, no? I en aquest sentit el govern, a través de la consellera, doncs s'ha manifestat poc partidari d'utilitzar aquest recurs, de fer una llei específica. Em sembla que estan treballant en un projecte de llei per combatre en un sentit més ampli aquestes possibles discriminacions. Permetem que jo no em posicioni, no opini sobre com ho faria això, no? Perquè no sóc el conseller de Benestar, no me l'acabo la feina que tinc a territori, i per tant només em mobilitzaria discrepant del meu govern si veiés una dissidència en el què hem de fer, no? Que a partir d'aquí sectorialment algú digui no, el com, jo crec que s'ha de concretar d'aquesta manera o d'aquesta altra, a vegades fins i tot forma part del pim-pam-pum polític. Just perquè els blancs proposen que ho fem d'aquesta manera, els verds proposen que ho fem de l'altra i els blaus de l'altra. Per tant, m'ho miro tot amb un cert escepticisme empordanès. Bé, de fet, ara canviarem totalment de tema, perquè tu ets historiador. Sí. I entre alguns dels temes que has fet, has guanyat algun premi, etc. Però a mi m'interessa molt un tema que tu has treballat, que és el tema del catolicisme, no? L'integrisme catòlic a Catalunya. A mi m'ha semblat un fet interessant. Sí. Perquè, no sé. Jo vaig estudiar un corrent que tenia una bíblia sectorial, em podrien dir, el seu llibre de capçalera era un llibre que es deia justament El liberalisme es pecado. No? El liberalisme és pecat. I ara, per tant, i un liberal va estudiar aquest llibre amb molt de deteniment i el seu autor i el corrent que el va generar, que va ser l'integrisme catòlic, l'integrisme a Catalunya, que va ser molt fort, que va tenir a Barcelona i a Sabadell, els seus bastions més forts, van troncar amb el carlisme, etc etc. I bé, també és un moviment que té molt d'interès estudiar perquè fa pensar a vegades quan ens costa comprendre l'integrisme d'altres confessions religioses, ens sembla que és propi d'extraterrestres i a vegades diguem com pot ser que siguin tan bàrbars, tan salvatges, doncs no cal anar gaire lluny, no? A Sabadell, a Barcelona, a bona part de la Catalunya carlina, doncs fins a temps ben recents, doncs les idees que predominaven eren idees nacionalcatòliques, en primer lloc espanyoles i després nacionalcatòliques catalanes. Per tant, a vegades va bé mirar una mica enrere perquè veiem que aquests que ens semblen que són uns extraterrestres a l'altre costat de la Mediterrània, doncs s'assemblen molt als nostres ancestres més immediats. Bueno, però de fet hi ha alguna gent també aquí ara, no? En el catolicisme, que també exerceix aquest integrisme. I tant. Tu també t'ho has trobat una mica. Sí, jo això, i tant, jo els he patit i he tingut campanyes a la contra, amb alguna campanya molt forta que vaig patir com a alcalde per haver portat algun pallasso així una mica estrident, algun humorista així una mica irreverent, no? Una mica qüestionant aquest principi de tolerància, no? I aquest marc de llibertats, no? Jo en aquests casos sempre m'agrada recordar un lament que va fer un sant pare, precisament, no? Per combatre'ls amb les seves pròpies armes, no? I és una reflexió que va fer Pius X analitzant el que havia estat la dissortada història d'Espanya, no?
Y él va escriure, diu, els espanyols han tingut una desgràcia, no? I és que els hi ha sobrat fe, convicció, i els hi ha faltat pietat. Pietat, saber-se posar la pell dels altres. Jo aquesta frase sempre m'ha encantat, perquè crec que me la trobo cada dia. Quan vas al Parlament i veus el control, el debat parlamentari, l'agró amb què uns parlem dels altres, dius, bé, ens sobren conviccions a tots, ens sobra el convenciment de que tenim raó, ens sobra, i ens falta una mica de, ara diríem, si sortíssim d'una escola de negocis, empatia, no? Finalment, saber-te posar la pell de l'altre, no? I bueno, no cal dir que els integristes, d'avui i de sempre, no els importa gens el que pensen els altres i no tenen mai el que a mi em sembla que és absolutament imprescindible per anar pel món, que és una certa ètica del dubte. No, de dir, m'estaré equivocant? És possible que hi hagi gent que vegi les coses diferent que jo? No? I no passa res? No? És possible que m'hagi fins i tot equivocat i que hagi de rectificar? Aquest punt d'humilitat, no? D'altra banda, deixem ser malvat, molt cristià, doncs el trobes sovint ben a faltar entre cristians. Uh-huh. Bueno, de fet, t'ho trobes a tot arreu, eh? Possiblement és una formació, però tendim a ser sectaris. Vas al futbol i ja només veus que és penal quan és a favor teu, vas amb el teu partit polític i veus que els altres són uns cafres, i vas amb, en fi, en definitiva, en qualsevol punt de la vida, lamentablement, tendim al gregarisme i al sectarisme. Bueno, i al carregar-se de raó, encara que no tinguis raons, no? Exacte. És així, de trist. Exacte. I en aquest sentit, bueno, la política és homòfoba, perquè clar, en aquest, hi ha hagut molts atacs. Jo ara recordo allò, recuperant una mica hemeroteca, que el president Mas en la campanya del 2010, una de les coses que deia era que, precisament, em sembla que va ser presentant a tu, en l'acte de presentació de cap de llista per Girona, va dir que ara el fet de ser gai en una llista electoral ni es comentava, que era un fet normal, no? Però en canvi, de normal, tampoc ho ha estat del tot, diem. El que hauria de ser una cosa normal o que es viu com a normal, bueno, ha tingut... La política, deixa'm dir-ho amb tota claredat, la política continua sent homòfoba, molt sovint, i la política és sempre sexista, molt i molt sexista. Jo en aquest sentit admiro la feina de les dones per guanyar-se el seu lloc i no ser tractades despectivament. Fixa't que quan a vegades una diputada crida molt des de l'escó o des del faristol, els comentaris despectius acostumen a ser molt previsibles. En canvi, quan un home crida molt és perquè és vehement, és perquè és fort. No? Uh-huh. Per tant, la nostra cultura està plagada de prejudicis sexistes, segur, i des del punt de vista d'homofòbia també et podria posar mil i un exemples. No? Un polític que estigui un dissabte al vespre amb un marc heterosexual fent un gin tònic és un polític que es relaciona amb la gent i que és una persona amable i agradable. Això, si ho fa un polític homosexual, diran que és un frívol i que els dissabtes a la nit se'n va de festa. No? Per tant, m'explico, és a dir, que aquí hi ha unes dobles vares de medir molt fortes, no? Encara els hem d'anar combatent, no? I anar dinamitant tots els tòpics que trobem, no? Tant com puguem. I, però és que, en aquest sentit, fa uns anys es va... alguns membres del Parlament van intentar tirar endavant una mena de grup, no? que visibilitzés aquestes qüestions, i després tot això va seguir, i la idea era també de que inclús no fos només del Parlament, sinó totes les institucions, etcètera, etcètera. És evident que això no va quallar ni es va presentar absolutament res, però tu com ho veuries? Seria allò, no com a lobby inclús, sinó com a espai com allò, de visibilitat. Com una penya, no? Per anar a veure el Barça junts o alguna cosa d'aquestes. Bé, doncs per què no? Insisteixo, sempre he estat molt reaci a militar massa llocs. Jo milito Convergència Democràtica per força, és a dir, perquè en política necessites algun instrument, no? I per tant, finalment, quasi diria per eliminació, potser l'espai en el que estic més còmode és a Convergència Democràtica. Per tant, sóc una persona molt i molt celosa de la seva pròpia independència de criteri, llibertat de criteri, allò de dir, digue'm qui ets i no què ets, no? Perquè tinc molts amics a molts espais polítics amb els qui m'aniria a sopar cada dia i tinc alguns companys de partits amb els que no me n'hi aniria ni a fer una cervesa perquè no compartim res. No? Per tant, dit això,
encantat de participar de projectes concrets i d'ajudar amb el testimoni, amb el compromís, amb la determinació, formar part de massa grups, els justos, els justos, eh? Els justos. Bueno, i allò per acabar, torno a l'inici. Com tu a l'inici deies, ho porto amb satisfacció, això, però com es porta realment el fet de ser un referent en un moment com el que estem vivint? Bé, doncs... Quan costa tant sortir de l'armari? Mira, doncs jo no hi penso gaire. O sigui, jo procuro... O sigui, jo crec que l'acte més honest que podem fer és intentar ser nosaltres mateixos, no? Viure amb tanta normalitat com puguem el nostre projecte de vida, mirar de ser-hi coherents, en el sentit de que el personatge no es mengi la persona, no? Que això no és fàcil, eh? Perquè ja s'esperen tantes coses de tu que sovint, doncs, el protocol, les relacions, els compromisos es van menjant el teu jo més íntim, no? I per tant, en aquesta batalla, que d'altra banda té tothom, eh? Perquè el que treballa de bancari s'espera d'ell una determinada cosa, el que treballa de dependent sempre ha de ser simpàtic, el que treballa de metge sempre ha de semblar, doncs, que és una persona... En fi, tot això, doncs, en política, en la mesura que tens aquesta càrrega, subratllo, de notorietat, no? Que perquè per mi és una càrrega, això, doncs, en la mesura que tens aquesta càrrega de notorietat, doncs, has de procurar també doncs no fer quedar malament la institució i, doncs, i fer just l'adjectiu d'honorable, no? Que és una bona llosa.